Per a l'obtenció d'imatges fotogràfiques es fa servir una pel·lícula, on l'element sensible a la llum és l'halogenur de plata, el qual era el component actiu present a l'emulsió fotogràfica, i aquesta, a la vegada, és un col·loide en suspensió sobre una base de gelatina molt pura. La mida i quantitat dels cristalls d'halogenur de plata determina la sensibilitat de la pel·lícula, com una mena anomenada velocitat, la qual està normalitzada i s'expressa en graus ISO. Quan s'obre l'obturador per un breu instant, la llum que entra per l'objectiu incideix sobre la pel·lícula i deixa sobre ella la impressió de la imatge, que en aquest punt rep el nom d'imatge latent, que s'anirà descomponent a partir d'aquest moment fins a ser revelada. En realitat, la llum dona inici a un procés físic-químic produint un punt de sensibilitat de l'halogenur de plata, obtenint així una imatge latent, que al capdavall, quan la pel·lícula se submergeixi en el revelador, mitjançant un procés d'oxid-reducció, passarà la transformació de l'halogenur en plata metàl·lica negra. El procés de revelat de la pel·lícula blanc i negre consta de 4 passos bàsics: revelat, aturir rentat, fixat i rentat. La imatge així obtinguda és un negatiu, és a dir, que els valors de llum estan invertits respecte a l'original. Un cop seca, d'aquesta pel·lícula o negatiu es poden fer còpies de la imatge sobre paper o bé sobre una altra pel·lícula. En aquest cas obtindrem una diapositiva, que ens permetrà observar la fotografia per projecció o transparència. Les imatges obtingudes en invertir novament els valors de llum per aplicació o contacte ens donen com a resultat un positiu. Aquest procés s'anomena positiu.